Barcelona s'omple aquests dies de moda nupcial amb la celebració de la Barcelona Bridal Week, un esdeveniment que posa de manifest el bon moment de què gaudeix el sector. La ciutat s'està consolidant com una localització ideal per a celebrar-hi un casament, convertint-se en el que s'anomena una wedding destination. Entre un 70 i un 80% de clients, de parelles, són estrangeres. Des del Regne Unit, a Viena, a França, Singapur, Estats Units, és a dir, que ha anat en augment i jo auguro que encara anirà a molt més. Aquest tema ha ocupat una de les activitats de la 5a edició d'Entre Costures Ateliers, on el decorador Toni Seguí ha explicat la seva experiència en el casament dels Mittal, la família índia que va escollir la ciutat per celebrar el seu enllaç el passat mes de desembre. Les parelles estrangeres venen atretes per la proximitat al mar, el clima i la gastronomia, però alhora per l'arquitectura, la història i la cultura de Barcelona. Dóna imatge de qualitat, de treballar bé. Això és un punt molt a favor, perquè aquesta gent el que necessita és confiança. Nosaltres, part, transmitim aquesta confiança. Jo penso que amb els 5 propers anys arribarà dels més importants. L'Entre Costures ha aplegat les propostes de diversos dissenyadors, on destaca una tornada a l'estètica d'anys anteriors, amb les corones de flors i els tocats com un element del tot inspirador. Empezaron muy fuerte como los años 20, ¿no? Empezó así también por las películas que proponía el cine. Y ahora poquito a poco vuelve también lo que son los 50 y como Barcelona es una ciudad muy conectada con el modernismo, poquito a poco también vamos aún más atrás y buscando inspiración en esta época. Penso que el fet de que ells facin pinya i s'intercanvin idees i col·laboracions, això fa que les empreses es reforcin, que és el que interessa. De fet, l'exmodel ha estat la padrina de l'esdeveniment i n'ha col·laborat amb un esbós que se subhastarà en benefici de la Fundació Vicente Ferrer.